La plaça dels Drets Humans ha recordat aquest dissabte al migdia les 28 persones del Maresme que van ser deportades als camps de concentració. Aquest acte ja tradicional cada 27 de gener, en el marc del Dia Internacional de Commemoració en Memòria de les Víctimes de l'Holocaust, ha comptat amb la participació de diverses entitats i associacions, així com de tots els partits polítics que conformen l'Ajuntament de Mataró. Es tracta d'un esdeveniment que té com objectiu recordar les víctimes maresmenques, però també reivindicar uns fets passats perquè no siguin oblidats. És que són uns fets del passat que és el que s'ha dit avui, enganxant-lo, o sigui, amb el que passa encara avui dia. I reivindicant que això no torni a passar, i no només això, sinó que els nens que n'hi ha en tantes guerres, com ho estem veient últimament, nens assassinats, nens que passen fam. L'acte commemoratiu ha anat acompanyat de l'Escola Municipal de Música de Mataró i també s'han escoltat els 28 noms de les víctimes de la comarca durant l'època nazi. En el tram final, les associacions i els representants de tots els partits polítics han deixat una ofrena floral. Per això cada any el repetim, per això cada any intentem estar aquí tots plegats i agrair, com deia, aquesta sensibilitat i aquest acompanyament que fan totes les persones. Ja veieu que està força ple l'acte i, per tant, agrair i, com deia, doncs, també convidar a aquest acte, a aquesta conferència institucional. Ja ho han dit també quan llegien el manifest, que recordar és no oblidar, i aquest és l'objectiu principal, sensibilitzar tot allò que va passar i que no es torni a produir. A més de l'ofrena, l'entitat SOS Bebès Robats ha denunciat la deportació de nens i nenes que va haver durant l'època nazi en els camps de concentració. Precisament aquest dimarts a Can Palauet es farà un acte en commemoració a totes aquelles víctimes que ho van patir.